Els acabats interiors són els que donen personalitat a casa nostra, a més de servir, per exemple, per tapar les instal·lacions. Hi ha molts tipus d'acabats i el més habitual és combinar-ne més d'un. A continuació us en proposo 8, 4 en base a fusta i 4 d'altres tipus. El primer dels acabats en fusta que us proposo és l'Oriented Strand Board, més conegut com a OSB. És un panell de capes d'encenalls de fusta que juga amb les diverses orientacions d'aquests encenalls per obtenir-ne una major resistència. Les capes s'uneixen i se n'obté aquest resultat. Es fa servir sobretot per elements estructurals, però també pot tenir finalitats decoratives. El panell tricapa. Per fer el panell tricapa es fa servir habitualment fusta d'avet i s'uneix en 3 capes encolades entre si, com podeu veure aquí. D'aquesta manera s'aconsegueix un acabat continu molt semblant al de la biga de fusta tradicional. L'encadellat consisteix en la unió de 2 peces de fusta mitjançant un encaix mascle-femella. Així. D'aquí que molta gent el conegui, incorrectament tot s'ha de dir, amb el nom de matxembrat, per la seva forma en castellà machiembrado. La particularitat de l'encadellat és que es pot col·locar tant de manera horitzontal per fer tarimes o parquets, com de manera vertical per col·locar en parets. Però aquesta paret no és d'encadellat, sinó de l'últim dels acabats en fusta del que us vull parlar, el panell fenòlic. El panell fenòlic és un contraxapat de pi molt semblant al tricapa, però més fosc i sobretot més durador i resistent, en especial a la calor i a la humitat, cosa que el converteix en una opció molt popular. Si deixem de banda per un moment la fusta, podem parlar del pladur. Tots coneixem aquestes plaques de cartró guix tan pràctiques i tan econòmiques. Hi ha plaques estàndard, plaques ignífugues per protegir-se contra el foc, com aquesta, que tinc a les mans, i plaques també hidròfugues, ideals per ambients humits. A més, es pot pintar directament damunt la placa. Una opció semblant al pladur és el Fermacell. És una placa de guix i fibra de cel·lulosa. És un acabat més resistent, més ecològic i no tan barat. HPL és l'acrònim en anglès per al laminat d'alta pressió, que es fa servir tant en interiors com en exteriors. És un panell compacte molt resistent, especialment a la humitat, així que si a casa teniu alguna zona humida, potser no tindreu una piscina, però un bany potser sí. Aquesta és una molt bona opció. Això sí, té un preu una mica elevat. I acabem aquest repàs d'acabats amb la ceràmica de tota la vida. Té l'avantatge que se sol aplicar sobre pladur impermeabilitzat i això fa que vagi molt bé també per zones humides. Gràcies a aquesta aplicació es pot fer servir qualsevol tipus de rajola, com per exemple aquesta, la tradicional rajola vidriada de cartabó, que s'ha fet servir en aquest cas, com veieu, pel sostre d'un porxo. Doncs ja teniu 8 tipus d'acabats diferents perquè pugueu triar i remenar. I recordeu que si teniu qualsevol dubte, Fustec us el resol sense cap problema.